El Club Nàutic de Cabrera de Mar és una entitat esportiva que va ser fundada l'any 1966. A les seves instal·lacions, qui vulgui podrà gaudir d'un entorn privilegiat on es conjuguen amb harmonia el mar i la muntanya. El club disposa de diferents activitats tant a nivell competitiu com d'esbarjo. Hi podreu trobar cursets de vela lleugera, diferents categories, l'esplai, activitats per a escoles, així com també caiac, pesca, motos aquàtiques i submarinisme. La secció més destacada del Club Nàutic Cabrera és l'escola de vela, que regeix sota les directrius de la Federació Catalana de Vela i que està dividida en 3 àmbits. L'esportiu i competitiu, on els seus regatistes realitzen regates cada cap de setmana, tant dins de les instal·lacions del club com fora. El lleure, on s'organitzen i imparteixen diversos cursets. I per últim, l'educatiu, basat en diferents activitats lúdiques tant a nivell d'escoles com serien els crèdits de síntesi o de grups individuals. Cal dir que no només tracten la vela, a més de les activitats esmentades, també fan vòlei platja, senderisme i natació.